Jo sempre veig els nens petits com a petits científics. Si et fixes, un nen petit, penso que fa una mitja, de fet ho vaig llegir una vegada, d'unes 450 preguntes cada dia. És a dir, imagina't, un nen d'uns 5 anys. Clar, s'estan constantment preguntant coses. Però arriba un moment que a vegades fan preguntes que els grans, potser perquè estem ocupats o perquè no els hi fem gaire cas, ens semblen tontes, com per exemple, un dia un nen petit preguntava per què la gespa és de color verd. Un altre deia, i per què la Terra és rodona? I a vegades els grans simplement diem, ai, quina pregunta més tonta, de quin color vols que sigui? No t'avalis, doncs clar que és rodona perquè sí, no? En canvi, per mi són preguntes fonamentals, són les preguntes que es fan als científics, aquestes són les preguntes que canvien les coses. I jo penso que com a adults, potser el que hauríem de ser és també lo suficient humils com per dir, guaita, doncs no sé per què la Terra és rodona exactament. Què et sembla si anem a investigar-ho junts? Anem a buscar el per què plegats. Bueno, això és la sort, potser, d'aquests que han tingut un pare, una mare, un parent, un mestre, una professora, que ha explicat com és la llengua de les papallones, no? Allò que poder sí que un nen se li acut i, en canvi, un adult no hi dona tanta importància, perquè, bueno, molt bé, és així, però després és tan bonic saber això. Si la Lluna dona voltes al voltant de la Terra i la Terra dona voltes al voltant del Sol, una pregunta que es faria un nen petit, i el Sol, al voltant de què dona voltes? I els adults es queden pensant en la informació que tu els hi has donat. Un nen petit no. Un nen petit va més enllà. Es va descobrir fa molt poquet que en el centre de la galàxia hi ha un forat negre supermassiu. Havia de ser una cosa molt poderosa que fes que el Sol donés voltes al seu voltant. Què més poderós que un forat negre i, a més supermassiu? Doncs aquestes coses són interessants. Són preguntes completament senzilles, però que molts adults no ens havien fet mai. És el que hem de fer una mica més, permetre'ns el luxe de tornar a ser nens i a tornar a mirar l'univers i el món i tot plegat com si fóssim nens. I no tenir vergonya, No tenir vergonya de semblar burro. Clar, mira, ja ho deien, no? Si fas una pregunta semblaràs tonto un dia, però si no les fas seràs tonto tota la vida, no? És a dir, al final és d'aquesta manera com s'aprèn, no s'ha de tenir por.